Benvinguts i benvingudes a un nou Epicentre Podcast, ara ja de tornada del confinament i en aquesta estranya nova normalitat que potser és encara més complicada que l'època del confinament. Aquest programa el dedico a una pregunta que m'ha arribat sobre com podem agafar i enregistrar els controls d'assistència, com poder fer els controls d'assistència en les sessions presencials que tenim, perquè interessa molt doncs, poder saber doncs, si un estudiant doncs, ha estat a classe i amb quins altres companys ha estat. D'aquesta manera, si hi hagués una persona que dona positiu, doncs podem fer un traçat de quins són els contactes que han compartit doncs, espai amb aquesta persona. Bé, doncs això resulta que fer-ho amb Atenea és molt senzill. Ara estic en un curs dintre del maletí, un curs dels que vam fer servir en els epicentres antics. Aquí activo edició, recordem que Atenea s'ha d'activar edició com sempre, i afegeixo una activitat a dins dels elements avançats i és la primera, assistència. Doncs li dic, escolta, control d'assistència, control d'assistència, li dic que no té cap puntuació perquè no és una activitat avaluable, llavors entenem que no donarem punts només per venir a classe, i el que faré serà desar els canvis i tornar al curs. Ara tinc aquí, aquesta és una que he fet abans, la meva activitat d'assistència, i aquesta activitat d'assistència doncs, tinc aquesta pantalla. Llavors el que tinc que fer d'entrada és dir afegir una sessió, i llavors jo podria dir, escolta, mira, és que jo tinc una sessió que és la sessió de dimarts a les 3 de la tarda, perquè és l'hora que ho estic enregistrant, llavors dic, mira, escolta, doncs això ho fem des de les 3 de la tarda, els dimarts, fins a les 4 de la tarda, i a més el que puc dir és que això ho repetirem els dimarts, repetirem els dimarts i ho repetirem dijous durant les properes 12 setmanes o ho repetiré fins el 21 de desembre, per exemple faig tot el quatrimestre. Vale? Puc permetre que els alumnes es registrin ells o no, en aquest cas no ho faré perquè jo passaré llista i afegeixo la sessió. Un cop tinc aquí la sessió, tinc aquí totes les sessions ja posades del curs fins al 17 del 12. Tinc les 28 sessions del meu curs i llavors quan jo entro en el curs, torno aquí en el curs una altra vegada, jo vinc al control d'assistència i aquí tinc aquesta sessió, li dono en el play i puc agafar i veure, dic, passo llista i dic testing student, tu hi ets, vinga, present. Val? Aquí hi ha diverses coses, en què sembla que aquí hi haurà present, aquí posa que està present, aquest està justificat, arriba tard, i aquí suposo que és absent, tipus dir que aquest senyor justifica l'absència, que el 3 arriba tard i el 4 és absent. I deso l'assistència. I aquí ja tinc les coses que jo tinc. A més, aquest tipus de coses jo puc agafar tocant aquí, puc veure el que ha passat i fins i tot puc agafar i puc fer un informe. Aquí tinc l'informe d'assistència dels meus estudiants i fins i tot puc agafar i exportar la informació per estudiant, per sessió, i puc exportar-ho cap a Excel, enviar-li el JPEG o a qui sigui necessari. En qualsevol cas, cuideu-vos molt, protegiu-vos molt, estimeu-vos molt i ànims!